Molt bones, acompanyeu-me a canviar tota aquesta roba perquè me la vulgui posar. Els meus amics m'han dit que tinc molta visió, això és la seva manera de dir que no els agrada gens la roba que els he ensenyat, però que confien en que podré transformar-la en algo molt bonic. Així que som-hi. Aquí és on jo coso i us volia ensenyar el que m'ha cagat el tió. I és aquesta caixeta. Pot ser més mones per posar totes les coses de cosir. Per mi és perfecte i aquest regal és perfecte per una persona que està començant a cosir o així. Què, aquest jersei? M'encanta les ratlles que té. És marró, blanc i rosa. No me'l posaria d'aquesta manera. M'encanta aquest patró i no tinc cap samarreta de ratlles. Llavors em faré alguna cosa que sí que em pugui posar. La idea és agafar aquest jersei i retallar-li les mànigues perquè voldrem que sigui de màniga curta i llavors el que faré és, que ja ho ensenyaré després, a l'interior posar-li com dues tires que puguin fer un llacet i per tant es pugui com arremangar tant per aquí com per aquí al meu gust i que pugui fer un llaç aquí, un llaç aquí. Començar i fer alguna cosa així crec que està bé. Importantíssim i vital triar una pel·lícula per passar l'estona perquè es pot fer llarg i frustrant el procés de cosir. Ja està, he triat Eduardo Manos Tijeras, ja puc començar a retallar. Ara hauré de cosir la vora del que acabo de retallar per fer-ho més maco i podrem seguir. Ja tenim una samarreta de màniga curta i ara el que ens faltarà serà cosir aquí sobre un tros de tela per poder després introduir dues tires que ens permetran arronsar. M'he explicat fatal, però veurem el procés. El que estic fent ara és posar una imperdible en el fil i passar dos fils per aquestes dues vies que hem cosit aquí. El següent que tenim és un vestit negre amb dues capes que són mig transparents. Bàsicament la idea que tinc és fer com un top d'aquests, van molt amples de dalt i tenen una part així a sota molt arrapada. Bàsicament he agafat el vestit del revés, he marcat aquí la zona on vull que sigui la part ampla i aquí la zona que vull que sigui la part com de la cintura i ara retallaré els costats i aquestes dues línies que he marcat així de color blanc. I la meva idea també serà a dalt de tot posar-li uns botons perquè quedi d'aquest rotllo. La idea és fer una cosa així completament, o sigui, posar aquests botons que permetin agafar la tela per davant i per darrere on tu vulguis, o sigui, pot ser que et quedi el top com caigut per l'espatlla, això és la idea. Ara veurem com queda l'execució. Els botonets aquí dalt són supermonos. La cosa també és que he trobat aquests botons perfectes per davant i per darrere i els vull posar com crec que aquí em posaria uns quants. Perdoneu pel soroll de fons, que a casa meva es mira el Barça. Això és el que tenim de moment. Això és literalment la punta del vestit de sota. El problema és que com que hi ha dues teles he hagut de
cosir per aquí i per aquí perquè tot quedi juntet. Bueno, més o menys, ok. Ara el que em faltaria és la part aquí més senyida. A retallar una altra vegada. Porto 4 hores fent això avui i ara em dono compte que és un projecte molt fora de les meves possibilitats. No tinc prou habilitat tèxtil. Segon dia aquí. Realment estic molt preocupada perquè no sé com fer-m'ho. He après a fer una cosa nova, que això és interessant. Veieu això que queda així? He après que si faig 2 puntades i el fil del final el vaig estirant, si el trobo, ho vaig estirant, es va fent petit, es van creant aquests plecs. Això el que farà és la part de dalt pugui ser ampla de dalt i la part d'aquí la vaig plegant perquè agafi la mida de la part que vull que vagi més com apretada a la cintura. S'entén? Ho acabo d'aprendre jo, això, no ho sabia fer. Estava mirant si estava bé aquesta mida. Sí, està bé. No sé què estic fent. Quin merda. Un greu problema que és que me l'estava provant i m'ha costat molt de posar però no me'l puc treure. Aquí a la cintura, evidentment no em passa pels ombros. M'estava quedant molt bé però és que no me'l puc treure. Necessitaria ajuda d'una professional, mi mare. Vale, nois, podeu veure que això ja està agafant forma. Aquesta és la part que se m'ha quedat enganxada i això és el meu desodorant. M'ho he tret. Ha quedat molt bé, Tinc 2 problemes, que un és això no em passa pels ombros i és impossible de posar i treure. I segon, sense enterar-me'n, he cosit doblegant la tela i això m'ha quedat, es veu? S'ha doblegat, queda fatal. O sigui, això ho haig de descosir, aquesta part, i tornar a cosir. Bueno, em faré una pausa perquè estic fins als collons. Aquesta camisa, evidentment, em va gegant, però és perfecta. O sigui, és de quadres i és de color verd, que és el meu color preferit. I porta unes ombreres, però me les trauré. Té molta tela i molta cosa amb la que treballar, així que comencem. Principi d'any, i és aquell moment en què et comencen a sortir tots els nucs i estàs així supercongestionat i visc a una casa amb una família que els encanta tocar instruments, s'està sentint. Perfecte. He vist molts vídeos de gent que el que està fent és retallar màniga, fer màniga curta, retallar aquesta part d'aquí baix i utilitzar la tela sobrant per posar-la aquí i fer com una mena de tops d'aquests asiàtics que es lliguen com al costat. A mi m'encanta això de lligar al costat. Ma mare em va regalar aquestes tisores que crec que són de caça, però ella diu que ella assegura que les va agafar a una botiga de costura. M'està fent una mica de fàstic perquè està com desintegrada la part aquesta de dintre. Aquesta serà molt fàcil de retallar perquè com que té quadradets. Molt bé, ara que està tot retallat com he pogut, hauré de fer les vores, tant les de les mànigues com les de baix. I la idea és utilitzar aquesta part de sota que ha sobrat per posar-la d'aquesta manera i també amb el teixit que ha sobrat de les mànigues podré fer els llaços.
M'he comprat aquest material fantàstic, que és com una taula per tallar i un cúter d'aquests que roden. I quins nervis! Si funciona serà increïble. Tenim molts texans que no utilitzem i la meva mare em va demanar que li fes un davantal de texà. Tia, quina bona llum! Collons! Per fer un davantal amb uns texans he agafat una de les cames del texà i l'he obert pel costat, de manera que ja ens queda la forma que seria la del davantal. Queden dues butxaques que es poden aprofitar per posar-hi coses i la meva mare també volia que hi posés la part del cinturó perquè es pogués lligar a la cintura i evidentment també doncs, la part que s'agafa al coll. Moltes gràcies! Espero que el vídeo us hagi entretingut o que us agafin ganes de cosir i de fer coses i de ser creatives.